presento, bueno, ja, la Laia Brulell, associació cultural ABAUQ, amb el projecte Moving Cinema. Us explicarà el que jo tinc aquí en el PowerPoint, ara fa el reset. Bé, bon dia. Bueno, en primer lloc dic que ens fa molta il·lusió fer aquesta presentació, diguem, no només en el marc de l'Oficina Mèdia, sinó també especialment en el marc del Festival d'Alternativa, amb qui, ja ho deia la Cristina al començar la jornada, comencem una col·laboració força estreta aquest any i que pensem que durarà molts anys i que justament aquesta col·laboració, diguem, neix en part, diguem, de la coneixença de molts anys, però també de l'estímul, en aquest cas, de Moving Cinema i del projecte europeu. I volíem aprofitar també l'ocasió, tot i que després farem un balanç també amb parts crítiques, però volíem aprofitar també l'ocasió, doncs, per agrair a l'Oficina Mèdia, a l'Àlex Navarro, a la Maria Sol i també a la Natàlia Jiménez, que avui no hi és, diguem, a tot l'equip Mèdia, el suport i l'assessorament que ens van donar durant el procés, perquè realment s'ha de dir que aquest hotline del que parlava l'Àlex existeix i respon ràpid i en general bé, i bueno, doncs, quan les coses funcionen també val la pena dir-ho. Aleshores, quan l'Àlex ens va convidar a fer aquesta presentació, vam tenir força dubtes de com plantejar-la, no? Podríem explicar què farem a Moving Cinema, però tot just començàvem, podríem centrar-nos molt en l'experiència del que ja havíem fet, però ens semblava que potser tampoc no resultava de gran interès pels que hi sou, que suposem que esteu aquí perquè us plantegeu la possibilitat de presentar un projecte, i alhora tampoc no ens considerem expertes en la matèria, diguem, no? O sigui, que hem guanyat, diguem, aquesta sol·licitud, però això no vol dir que en sapiguem molt de fer projectes europeus. Llavors, una mica el que farem és explicar la història d'aquest projecte, no? Una mica com l'hem encarat, quines reflexions ens vam plantejar i, bueno, tot allò que pensem que potser us pot ser útil i, sobretot, doncs això, no? Totes aquelles preguntes que tingueu després intentarem contestar-les. Començarem fent una mica de contextualització de qui som, d'on venim, per després explicar com ens vam plantejar el projecte i explicar-vos molt breument quin és l'esquema de treball de Moving Cinema i finalment això que apuntava d'una mica d'anàlisi crítica de la convocatòria, de la situació, de l'ajut, no? És fantàstic tenir un projecte europeu, però tampoc no tot és fàcil ni meravellós, aleshores està bé apuntar, diguem, quins són els punts forts i també, doncs, alguns punts febles que pensem que val la pena tenir en compte. Nosaltres som l'associació ABAUQ, l'Àlex ja ens ha presentat, som una associació cultural sense ànim de lucre que ens vam fundar el 2004, som una estructura petita i això condiciona molt com et presentes a Europa en un marc molt, molt, molt competitiu. Estructura petita, diguem, a nivell econòmic, però també a nivell de persones que estem treballant, no? I de capacitat de contractar col·laboradors, per exemple. Som quatre persones treballant, diguem, a total dedicació i també tenim un equip de col·laboradors força habituals, però diguem que en l'estructura som quatre. Nosaltres ens dediquem a projectes que vinculen art i educació i ho fem en el context educatiu. En aquest sentit, som una associació pionera, diguem, en la introducció de programes estructurals de creació dins les escoles i instituts públics. I, per tant, tenim, diguem, una trajectòria prou important en aquest àmbit. Els nostres, els projectes que desenvolupem, principalment cinema en curs, fotografia en curs i creadors en residència als instituts, que és un projecte una mica diferent perquè fem de la mà de l'ICUP, de l'Ajuntament de Barcelona. Són programes estructurals en el sentit de que són pensats amb un llarg recorregut i són també, diguem, programes de vocació pública. No són una oferta, sinó que, diguem, els fem perquè pensem que és necessari fer-los i els pensem perquè puguin revertir en la major part o en quants més ciutadans millor. Justament, diguem, aquesta vocació pública i també el fet de que siguin programes estructurals necessàriament en el context en el que estem, implica també un cert estat permanent de fragilitat econòmica, doncs que òbviament també condiciona com et presentes. No? Introduir cinema en curs, perquè és el primer projecte que vam iniciar amb l'associació i perquè òbviament, diguem, és un programa de pedagogia del cinema i que per tant s'inscriu en aquest marc
o es podria inscriure en aquest marc de desenvolupament d'audiències, tot i que és un terme amb el que tampoc no ens sentim especialment còmodes, si potser en educació en cinema, si ho deixem així, diguem que ens hi sentim millor. I tenim dos objectius prioritaris. El primer és propiciar la descoberta del cinema com a art i com a creació, fer que nens i joves que molt difícilment tenen accés a allò que també s'etiqueta, i ara no entrarem, amb el nom de cinema d'autor, que tampoc és especialment... I tampoc és que ens hi sentim especialment còmodes, però ens entenem, doncs fer, diguem, formar espectadors sensibles a aquest cinema, capaços d'interessar-s'hi i capaços de disfrutar-ne. Òbviament són espectadors crítics, amb capacitat de judici autònom, però també per nosaltres és molt important fomentar l'apreciació d'aquest cinema, fer que els joves, els nens i joves, s'estimin aquest cinema, s'hi vinculin de manera personal. Aquest és, diguem, el primer objectiu, el primer eix, i el segon, òbviament, pel fet de treballar, diguem, en el context de l'educació reglada, és desenvolupar les potències pedagògiques de la creació cinematogràfica justament en el context de l'escola i l'institut. Quins eixos de treball desenvolupem a Cinema en Curs? M'haureu de perdonar perquè estic bastant engripada i això farà que m'hagi d'aturar perquè no puc respirar molt bé. Podem, diguem, resumir el projecte en tres grans eixos. Un és l'acció directa a les escoles i instituts. Treballem a través de tallers impartits conjuntament per cineastes i per docents. Són tallers, diguem, de llarga durada, amb un recorregut d'entre 4 mesos i tot el curs, per tant, tallers molt aprofundits, i en què treballem a partir d'un vincle molt estret entre el visionat i la pràctica, és a dir, entre veure cinema, veure molt cinema i fer cinema. I aquest vincle és el que, diguem, ens dona la clau metodològica de la nostra aproximació, de la nostra manera de transmetre el cinema als nens i joves. Els tallers es desenvolupen dins l'horari lectiu i, per tant, de manera totalment inserida en la vida dels centres educatius. I això és important perquè el lloc de cinema en curs en una escola o institut no és en absolut, diguem, residual o anecdòtic, sinó que realment és un projecte que es situa, diguem, al centre de la vida de l'escola i l'institut i, per tant, al centre de la vida dels alumnes i els docents. Més enllà dels tallers, que són aquests impartits per cineastes i docents, és important també l'acció a través dels propis docents. És a dir, que Cinema en Curs no només existeix quan hi ha un cineasta a les aules, sinó que existeix sempre durant tot el curs perquè els docents també desenvolupen accions. No només amb el grup que treballa amb el cineasta, sinó també amb molts altres grups. La intenció del projecte és que, diguem, Cinema en Curs al centre vagi molt més enllà del taller concret amb un grup. És a dir, impregni, diguem, quants més alumnes i docents, millor. I per això, un altre eix fonamental és la formació dels docents. I no només la formació dels docents que participen a Cinema en Curs, que això és evident, sinó també la formació de molts altres docents interessats a introduir el cinema a l'escola i l'institut. En aquests anys hem fet formació a gairebé 2.000 mestres i docents, no només a Catalunya, també fora, i això forma part una mica també del que dèiem de la vocació pública del projecte. Nosaltres pensem que tot aquell coneixement que genera Cinema en Curs val la pena que repercuteixi, doncs en quanta més gent millor. I això està relacionat també amb el que aquí posa laboratori, quan expliquem amb més deteniment, diem que el tercer eix de Cinema en Curs és el laboratori de recerca aplicada, que pot semblar així com una paraula molt rimbombant, però que el que ve a dir és que més enllà de realitzar els tallers, hi ha una reflexió molt aprofundida sobre les experiències dels tallers. És a dir, que la metodologia de Cinema en Curs està en permanent revisió a partir de l'anàlisi de les experiències. I aquest és un punt realment important de Cinema en Curs i molt rellevant per com hem plantejat Moving Cinema. Bueno, podríem dir això, no? Que en aquest camí de Cinema en Curs a Moving Cinema el que hem fet és, per una banda, recollir la nostra trajectòria d'aquests anys, que en aquell moment doncs, estàvem acabant la novena edició del projecte, per tant, diguem que tot aquest bagatge, òbviament, està present en Moving Cinema.
però també el que hem volgut és projectar Cinema en Curs cap al futur, no? Veure els ajuts com una oportunitat de fer accions que volíem fer. No? I això és important, no? De dir, bueno, quines necessitats hem detectat en els últims anys que no hem tingut oportunitat de desenvolupar. Bueno, doncs són aquestes les que hem d'intentar encabir, diguem, en aquesta línia. Bueno, les bases de la convocatòria, com l'Àlex les ha explicat bastant, sembla que les podem saltar. Els criteris d'avaluació que deia, bueno, jo els havia resumit més, però si fa no fa és la mateixa idea. Són realment criteris de valoració bastant genèrics que no et donen moltes pistes de com enfocar-ho, però bueno, és el que et donen, no?, per fer-ho. En tot cas, quan nosaltres ens vam plantejar com donar forma al projecte europeu, que en aquell moment òbviament encara no es deia Moving Cinema, el primer que vam fer és analitzar els nostres punts forts. No? Sabíem que estàvem diguem, en un context molt difícil, que seria que teníem, nosaltres pensàvem que teníem poques possibilitats de guanyar l'ajut, i ho dic de veritat, o sigui, no és... Em semblava molt difícil poder-hi optar, i l'Àlex ho sap, perquè quan en parlàvem nosaltres manifestàvem, no?, que era dificultat. I aleshores realment va ser dir, quins són els nostres punts forts? No els que nosaltres considerem punts forts, sinó a escala europea quins poden ser valorats com a punts forts, que potser és un plantejament una mica diferent. Un és la trajectòria i prestigi. L'Àlex parlava, bueno, no té sentit presentar un projecte si no portes 2 anys. Bueno, nosaltres en portàvem gairebé 10. És important, no?, aquest coneixement que tens, i també el prestigi, no?, que és un projecte bastant reconegut a nivell estatal i a nivell internacional també. No? Hem fet moltes conferències, hem publicat articles, etc. El segon, això que us comentava, que té a veure amb el laboratori, que tenim metodologies molt aprofundides. Òbviament això Europa no ho sap, que nosaltres tenim metodologies molt aprofundides, però nosaltres sí. No? Sabem que és un dels nostres grans valors. I també, que enllaça amb un altre dels punts que tenim, coneixem altres projectes europeus. Quan tu penses els teus punts forts, doncs si coneixes altres projectes europeus, també compares i dius, bueno, quins són els nostres. No? I aquest aprofundiment metodològic, aquest anàlisi constant del projecte, doncs és una part important. I aquest anàlisi també en el sentit de que en la revisió de les metodologies de Cinema en Curs participen tots aquells que d'alguna manera estan involucrats en Cinema en Curs. Sí, no només nosaltres com a organització, sinó també, òbviament, els docents, els cineastes que imparteixen els tallers, però també els alumnes. Els alumnes són una part molt activa en la revisió del projecte i això et dona claus que segurament com a adult o com a persona que està pensant el projecte és molt difícil arribar a intuir. El vincle entre el visionatge i la pràctica és un altre dels elements forts, i com això genera vincles forts i personals entre, diguem, els nens i joves i el cinema. Els altres més o menys ja els he anat esmentant. I també val la pena dir el tema de la internacionalització. No? L'Àlex comentava que els ajuts són un estímul per fer el pas cap a Europa. Nosaltres vam començar Cinema en Curs el curs lectiu 2005-2006 aquí a Catalunya, a nivell, diguem, de tot Catalunya. I des de fa 2 anys l'estem desenvolupant també a Galícia i a Madrid, també des de fa 2 anys a Argentina, i ara s'està a punt d'acabar l'última edició de Cinema en Curs a Xile. Això perquè és important. Òbviament és important perquè quan ho expliques genera un cert aval, per dir-ho així, però per nosaltres a nivell intern també és important perquè vol dir que ets capaç de transferir. No? O sigui, quan vam tenir ocasió de començar Cinema en Curs a altres territoris ens plantejava molts dubtes. Justament perquè és un projecte metodològic. No? Hi ha aspectes objectius que és molt fàcil transferir. Dius, això ho fas així i ja està. No? S'explica ràpidament, porta un cineasta a un centre que treballi amb el professor i facin aquestes pràctiques i facin un curtmetratge. Fins aquí és fàcil. Però quan la clau d'un projecte és la metodologia, no és evident que això es pugui transferir. No? Bueno, doncs havíem estat capaços de fer-ho i també teníem certa experiència en coordinació amb entitats que estan lluny, amb les que no et pots reunir cara a cara i que, per tant, impliquen un tipus de coordinació molt diferent. Punts febles, que també, òbviament, en tenim, no els posarem tots aquí sobre la taula, però els que ens afectaven a l'hora de dissenyar el projecte,
Un evident és la manca de finançament estructural. Més enllà que un any puguis obtenir més o menys recursos, som una estructura financerament tendint a zero o a menys X. No? És a dir, que això, diguem, et posa un problema. I l'altre, també rellevant, és que el tipus de projectes que desenvolupem impliquen un nombre de participants relativament baix. El que és molt o poc és relatiu, però òbviament projectes aprofundits que requereixen molt seguiment, que duren molt al llarg del temps, no poden arribar a molts milers de nens i joves o molts milers de docents. Una mica la fórmula aquesta, no? De dir, bueno, què tenim en compte per dissenyar Moving Cinema? Doncs l'anàlisi de les bases, de la convocatòria, òbviament l'anàlisi també bastant entre línies, que és important, els punts forts de cinema en curs i els desigs, que lliga una mica amb el que comentava, no? De quins horitzons nosaltres ja teníem com a projecte. Per nosaltres, en aquest context, tampoc hagués tingut sentit presentar un projecte pensat ad hoc, no? Perquè tampoc els diners que n'has de treure són tan significatius. No? Per tant, consideràvem que era preferible, doncs, prendre'ns-ho com una oportunitat per fer algunes coses que teníem ganes de fer. Quan diem ganes vol dir que òbviament detectàvem una necessitat o una conveniència. I per tant, apostem per una sèrie d'aquests punts forts. Queda dir també que en això el treball conjunt amb l'Àlex, bueno, va tenir valor, no, les reunions que vam fer. Una és el apostar molt clarament pel cinema d'autor. Això pot semblar estrany perquè aparentment en les bases, en tant que estan pensades des de la indústria, aquesta no seria una aposta coherent, no ho és, o sigui, no és una aposta que diguis de les bases es dedueix que hem d'apostar per aquest cinema, no. O sigui, era una aposta bastant arriscada, però al final és el que fem de veritat. I per tant, bueno, doncs valia més la pena explicar-ho que intentar fer una altra cosa, no? I el segon és aquest tema del vincle personal, no? El fet d'abordar la transmissió del cinema per generar una estima cap al cinema, per generar vincles que perduren en el temps, no? per intentar que el cinema passi a formar part de la vida de persones que no hi haguessin tingut accés, no? Sense el projecte. I els altres, doncs, una mica ja els he comentat. Això una mica estrany de la imatge és que de X temps, no? Els alumnes avaluant una mica en quin moment estan, i aquest, doncs, és un dia que en una de les escoles van fer una pluja d'idees de quines paraules coneixien sobre cinema. Primer hi ha la llista que van traient entre tots i després en colors una mena de classificació que fan entre diferents camps semàntics. No? El tercer punt és la recerca de partners. No? En parlàvem aquí a la pausa. Hi ha molts mites sobre com has de buscar els teus partners i la veritat és que no sabem si són mites de veritat o no. Nosaltres alguns els complim i d'altres no. Mites que corren. Has de tenir un país de l'est i aquest es compleix. O sigui que gairebé que si sou líders d'algun projecte, jo sí que diria, està bé tenir un país de l'est. Mites que no es compleixen, has de tenir un país ric. Nosaltres som Lituània, Portugal, Espanya, òbviament no hi ha cap país ric. Per tant, aquest mite no sabem fins quin grau, bueno, funciona o no. El que nosaltres vam pensar més eren que hi hagués afinitats de fons, és a dir, que compartíssim una determinada aproximació al cinema, que fóssim afins gairebé ideològicament, que fossin estructures similars, les altres també són associacions sense ànim de lucre petites, i que tot i compartir, diguem, un mateix àmbit de treball, tinguéssim alguna singularitat que fes que la transferència de coneixements tingués sentit. És a dir, que totes les entitats fossin especialistes en alguna cosa que les altres no ho són. I després un argument que potser va funcionar, malgrat ser tots pobres, va ser el fet de compartir alguns aspectes pel que fa a audiències. No? Els tres són països, diguem, amb un accés feble al cinema d'autor, i aquest era un argument que també vam jugar. Una mica a partir de tot això, composem Moving Cinema. I al principi, o l'objectiu de Moving Cinema és senzill, no? És realment molt simple, que és aquest de
diguem, crear, o en el cas que ja existeixin una mica enfortir, els vincles dels joves amb el cinema d'autor i generar aquest tipus d'apreciació que és durable en el temps. Això parteix d'una preocupació de cinema en curs, que es pot resumir una mica barroerament, però que la resumeixo així, que és què passa després de cinema en curs. Que aquesta preocupació, de fet, nosaltres més o menys la teníem, però en els últims anys no sabem ben bé per què, els alumnes ens l'han traslladat molt, no? De maneres molt diferents. No? Allò de dir, i ara què? No? Vale, ara hem après a estimar el cinema, ara hem après a gaudir-lo, però ara que s'acaba cinema en curs o s'acaba la vida escolar, què fem? I clar, això et genera com bastant malestar, no? Perquè dius, bueno, hem aconseguit el primer, però com aconseguim el segon? No tenim resposta encara per aquesta pregunta de com aconseguim el segon, però en gran mesura Moving Cinema respon a aquesta inquietud. No? A dir, bueno, hem de trobar mecanismes, estratègies, aliats que ens permetin garantir l'accés més enllà de la vida escolar. Això pot semblar, segons com, una tonteria, no? Però un percentatge molt alt dels alumnes amb els que treballem no han anat mai a la seva vida al cinema. Mai. Ni tenen capacitat econòmica per estar subscrits a Filmin, per exemple. No? És a dir que, o no només la capacitat econòmica, si tu vius a un poble de la Garrotxa, bueno, doncs, per anar a veure cinema no és fàcil quan tens 16 anys. Aleshores, bueno, aquesta és una mica la pregunta i en resposta a això iniciem la col·laboració, ara m'estic avançant, amb diferents, ara aquest primer any pocs, però diferents estructures. No? Justament comencem a col·laborar amb l'Alternativa, amb el Festival d'Autor i amb Filmin, una mica en aquesta línia de treball. Com es concreten aquests objectius? Doncs bueno, això, no? Produir i difondre recursos, una mica a partir d'aquest bagatge que ja tenim i de la transferència entre les tres entitats, assajar i analitzar estratègies, i aquest és un punt fort, jo, pensem, del projecte. Perquè nosaltres, quan vam començar a dissenyar Moving Cinema, teníem una mica de coneixement d'altres projectes que s'estaven desenvolupant, de fet estem com a partners en un altre liderat per la BFI, i molts d'aquests projectes, quan tenien una part de recerca o d'investigació, era una recerca purament en l'àmbit teòric. És a dir, una recerca que no entrava en absolut en les pràctiques. Aleshores, bueno, una aposta nostra va ser, nosaltres farem recerca, però la farem a partir de confrontar les idees amb la realitat, no? A partir d'assajar i veure què passa. I les accions doncs, són aquestes, no? Aquesta transferència de metodologies que us comentava, un web de recursos que no té voluntat, diguem, de comunicació, difusió, que si no, diguem, tornant a la idea de la vocació pública i la formació, de dir, bueno, doncs tot això, tot aquest coneixement que hem adquirit, diguem, l'aboquem en aquest espai perquè pugui resultar útil doncs, a gent que vol treballar en aquesta línia. Un altre és el treball amb dispositius mòbils i càmeres lleugeres. És un tema que havíem començat a treballar des de fa 2 o 3 cursos. A Cinema en curs, també molt a petició dels alumnes, i en el que aquest curs, 2014-15, gràcies, estem aprofundint molt. És un treball molt directe. A partir de desembre, si entreu a Cinema en curs, al blog de Cinema en curs, ho podeu veure perquè s'està generant molt material. No hi ha explicacions metodològiques, però es veu bastant el tipus de treball que estem fent. I després doncs, el treball en plataformes de vídeo on demand i espais d'exhibició, que és això que us comentava abans. La disseminació podia ser un dels nostres punts febles perquè tenim pocs participants i vam argumentar una mica el tema aquest dels participants directes i els beneficiaris indirectes. No? En la mesura en què tu publiques diguem, els resultats d'allò que fas, doncs, el potencial de beneficiaris és molt més gran. I una altra aposta que vam fer va ser de dir, quan arribem al final d'aquest projecte, transferirem part dels coneixements adquirits a altres organitzacions d'altres països. És a dir, som només 3 partners, però coneixem partners a altres països i diguem, aprofitarem aquesta xarxa de segon cercle per fer també transferència. I aquí l'anàlisi crítica. Oportunitats. No? L'hem dividit entre oportunitats i possibles i dificultats.
És un estímul per poder desenvolupar línies de treball que un ja té ganes de dur a terme. Implica una col·laboració molt estreta amb altres entitats, i això és interessant perquè sempre aprens coses més enllà d'estrictament el que són metodologies de transmissió del cinema, de modes d'organització, de com funcionen institucionalment, de quin tipus de recursos generen, etc. I després la tercera, que és delicada, que és que obtenir un ajut europeu, de sobte, et genera un cert reconeixement institucional, no? És com que et legitima. Fa una mica de ràbia, o sigui, tampoc és, diguem que és una oportunitat, però fa una mica de ràbia perquè dius, no, jo ja fa 9 anys que treballava així. No és que ara de cop treballo bé, no? Ja treballava bé abans. No, no és que Europa ens hagi d'avalar, però és així. No? El fet de no només tenir un projecte europeu, sinó a més liderar-lo, però bueno, sembla que ets una mica més del que eres el dia abans, cosa que, bueno, però és cert. Punts febles i dificultats. El primer és la durada, o sigui, en un projecte de formació, un període d'un any és absurd, directament. Això ens hi trobem no només en aquesta convocatòria de mèdia, sinó en totes les convocatòries de subvencions. Però aquesta, que té una dificultat de gestió encara molt més gran, l'Àlex apuntava tots els temes burocràtics, és veritat que és molt feixuc, tenir un any és estrany, i més encara que presentis el segon any del projecte al març, quan òbviament no tens indicadors del primer any, perquè al març estàs a mig camí, és impossible que tinguis resultats per explicar. Llavors aquí, bueno, hi ha una certa contradicció. La impossibilitat de finançar projectes a escala estatal, aquest l'hem posat perquè hi ha altres convocatòries de mèdia en què sí és possible obtenir fons pels projectes que tu ja estàs desenvolupant a escala estatal, en el nostre cas. No? Aleshores, bueno, pensem que Europa s'ho podria plantejar, no? Perquè si tu ja tens iniciatives fortes, per què no, diguem, seguir promoure-les o, diguem, que no el projecte necessàriament hagi de ser de cooperació, sinó que impliqui doncs, certa disseminació, però que pugui recolzar directament el que ja s'està fent. I l'altre, òbviament, és el tema de la capacitat financera. Nosaltres vam obtenir 45.500 euros, precisament, entre altres motius, pel que comentava l'Àlex. No? A partir de 60.000 euros que sol·licites, has de poder justificar de tal manera que ets solvent econòmicament, que òbviament nosaltres no som solvents econòmicament. No ho som. No? Aleshores, això t'impedeix estructurar un projecte de gran dimensió o de la dimensió que voldries desenvolupar. No? I després hi ha l'altre vessant, que és l'obtenció de l'altre 40%. Doncs en un moment en què ja t'és difícil finançar els projectes que ja estàs desenvolupant, com a més trobes un altre 40% per un altre projecte. O sigui, clar, és com que cada vegada estàs pitjor, diguem, a nivell econòmic, perquè tens una aportació. No? I això et condiciona molt a l'hora de fer el pressupost. I després el criteri quantitatiu, que més o menys ja l'he comentat, no? El tema aquest dels indicadors, que n'hi ha molts, que són quantitatius. I acabàvem aquí amb una pregunta que també no volíem deixar passar l'ocasió de formular, l'hem formulat ja internament, o sigui, tampoc és que aquí ara destapi tot, que és, bueno, com s'implica el Departament de Cultura en aquest tipus de projectes, perquè tots segur que ho heu llegit, els diaris, els tuits, etcètera, que estem supercontents de que projectes d'aquí rebin ajuts europeus i tot el que Europa ens pot aportar. Però si des d'aquí no ens donen força, clar que estem a la llista, però estem a la llista en 45.500 euros dividits entre 3. Està pactat, eh? Jo li he dit, tu renya'm, que això va en el sou, colleja, perquè és el teu deure, teixit cultural, i ho ha de fer, endavant. I llavors, clar, jo també tinc que donar la resposta després quan ara... Perquè clar, perquè sóc el representant, almenys en el 50% de l'ICEC, Departament de Cultura de l'Administració, per tant... Aleshores, més enllà de, diguem, formular aquesta pregunta gairebé queixa, hi ha fórmules i alternatives. A Lituània, que diguem, Lituània, país petit, que ningú coneix, bla, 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 no? Lituània, quan un projecte seu guanya un ajut europeu, automàticament rep l'altre 40% del seu estat. I això és coherent, o sigui, no és una cosa boja. No? És dir, bueno, quants projectes tenim en un país que guanyen un ajut europeu? Quants en tenim? No en tenim moltíssims. Tenim molt pocs. Bueno, doncs intentem reforçar-los. No? Perquè si no, tot passa per
us animem, us encoratgem i estem molt orgullosos. I nosaltres també estem molt orgullosos, però amb això no anem enlloc. No? Aleshores, bueno, volíem una mica plantejar aquesta qüestió i res més. Gràcies. I com totes les pel·lícules poden començar con Aeropuerto, Noche, Exterior, Explosión 747. Però les habituals és que si hi ha una explosió passa al final, doncs explosió, ben fet.